Aquesta és la història d'un espoli, l'espoli de les Illes Balears. Després del període talaiòtic, la història de les Illes Balears s'inicia amb el domini romà, que dura uns 600 anys. El domini vàndal en dura 124. El bizantí, 467. I el sarraí en dura 326. El nostre temps històric comença l'any 1229 en la conquesta de Mallorca pel rei Jaume I. Així, retornem a la civilització occidental formant part de la corona catalana-aragonesa. L'any 1230, Jaume I dota el regne de Mallorca d'institucions pròpies amb el Gran i General Consell, el nostre primer Parlament, i es promulga la Carta de Franquesa, la nostra primera Constitució. El Gran i General Consell era un organisme deliberant i resolutiu que decidia els assumptes públics per majoria de vots. Per tal d'evitar el nepotisme o la corrupció, els consellers no podien ser reelegits. La Carta de Franquesa era un document avançat per a la seva època, que dotava els nous pobladors d'unes llibertats que no es donaven a la majoria de països del món occidental. I així, des del segle XIII, els ciutadans de les Balears varen funcionar com a poble a les nostres institucions. Varen créixer i establir relacions comercials molt profitoses per tota la Mediterrània, amb una marina mercant important i una poderosa indústria, sobretot tèxtil, de construcció naval i d'oli. Varen tenir problemes interns, com totes les nacions, però érem un poble lliure. Fins al segle XVIII, perquè les coses canviaran tràgicament a partir de 1715, quan la flota del nou rei d'Espanya, el Borbó Felip V, envaeix les Illes Balears i imposa el decret de nova planta. Comença el gran daltabaix. El decret de nova planta de l'any 1715 imposa la fi de totes les nostres institucions. Tots els càrrecs executius seran nomenats pel rei. Tindran caràcter vitalici i es pagarà per accedir-hi. La repressió de la llengua i cultura pròpies. S'imposarà el castellà i la prohibició d'emprar el català en qualsevol activitat escrita de caràcter públic. I l'espoli fiscal continuat. Més del 75% dels impostos aniran a Madrid i no tornaran. S'apoderen dels impostos propis i en creen molt de nous. Un del 15% sobre les importacions i exportacions, un altre del 3% del valor de les mercaderies que entraven en carros a la ciutat, talla general, tributo del vecindario, reparto de utensilios, el estanco del tabaco, el estanco del aguardiente, etc. Els tributs pagats pels mallorquins anaven a Madrid i no tornaven. Per exemple, l'any 1758, quan un obrer cobrava només 2 o 3 sous diaris i la població era de 121.000 habitants, el total dels impostos pagats a Madrid va ser de 6.342.260 sous, 4 vegades més del que es pagava abans del decret de nova planta. En 30 anys, la riquesa total de Mallorca va caure un 12%. Es tancaren serveis públics com l'Hospital d'Inca, obert des del segle XIII. La situació es va fer tan greu que els representants de la part forana així ho exposen a la corona. Los jornaleros que trabajan en la tierra son muy pobres, y suplía la pequeñez del jornal una corta porción de aguardiente que los días de trabajo les daban, con cuyo servicio se cobraban las fuerzas y suplían la falta de debilidad de los alimentos de que viven. Abans del decret de nova planta, a la dieta dels mallorquins solia haver-hi pa, oli, verdures, formatge, ous, cansalada, aviram, carn i llegums. A partir de l'ofec fiscal, la dieta es reduïa a sopes de pa, oli, verdures i poca cosa més.
L'empobriment extrem afectava també la natalitat. L'il·lustrat Bernat Contestí lamentava que els matrimonis mallorquins es produïssin a una edat avançada, a causa de la poca capacitat econòmica per al manteniment d'una família. En el segle XIX, l'espoli continuà creixent en la creació de nous impostos. El subsidio de la indústria i el comercio, el de l'inquilinato, del sello, de 3 1/3 i l'impost del vi. Aquest darrer era tan elevat que molts pagesos varen abandonar les vinyes. Tot i que hi havia una tropa militar especial per a reprimir possibles rebel·lions de la població, es van produir greus avalots motivats per la pressió fiscal. La pressió fiscal era tan desmesurada que no permetia als ciutadans accedir a una sanitat i a una educació bàsiques. Dels nostres padrins, molts varen passar penúries o emigraren. Ens empobriren econòmica i culturalment. Quan l'any 1868 cau Isabel II, una de les primeres accions del poble va ser la de cremar els papers i arxius relatius als impostos. En el segle XX continuà l'espoli i també les rebel·lions, com la de l'any 1916, de la patronal mallorquina contra la decisió del ministre d'Hisenda, Santiago Alba, d'enviar a Mallorca 50 inspectors en l'ordre de ser més severs en les recaptacions. Com a protesta, es van paralitzar tots els transports, les indústries i els comerços. Milers de manifestants rodejaren l'hotel on estaven allotjats els inspectors forans i l'ordre ministerial es va haver de suspendre. Però quan amb el desenvolupament de la llibertat del poble, la casta extractiva de Madrid va veure perillar els seus interessos, provocar un cop d'estat, una guerra civil i implantar 40 anys de dictadura militar, seguits d'una transició i una democràcia que no han fet justícia al nostre poble. En el segle XXI, 300 anys després de que Felip V de Borbó implantés el decret de nova planta, tot continua igual. Està augmentant la repressió cultural i lingüística. El TIL i la llei Wert en són un exemple. I continua l'espoli fiscal desfermat. Des de l'any 1995, els ciutadans de les Illes Balears han pagat 57.000 milions d'euros en impostos a Madrid que no han tornat. No volen seguir alimentant la casta extractiva de Madrid i les seves franquícies locals, hereus, tots ells, del decret de nova planta. Els nostres impostos han de servir per crear noves empreses, per fer progressar el país, per tenir bones pensions, escoles, hospitals i infraestructures públiques. Perquè les nostres arrels estan en el poble i en la carta de franquesa de Jaume I, volem una societat on les persones puguin desenvolupar el seu potencial en benefici de tots, incorporant també els nouvinguts en aquesta terra, en un projecte comú de democràcia dins l'Europa dels pobles. Volem recuperar la llibertat.